Bueno, sí, realment és un partit després d'un cicle de quatre partits molt exigents, amb Avenidas, Quios, Guernica i Montpellier allà, i realment era un partit on havíem d'anar amb compte a nivell de càrregues, a nivell de com anaven repartits els minuts, perquè al final doncs, el desgast és molt gran. El partit de l'Ates, tot i que han passat dies, és dels que més factura passen de la temporada, ja va passar el partit d'anada, i avui hem controlat molt les càrregues i la veritat és que bé, perquè hem controlat bé el partit, hem controlat bé el ritme del partit sempre en defensa. A la primera part hem estat molt malament tancant el rebot i això els ha donat vida a elles, no? Perquè ens han agafat 8 ofensius a la primera meitat i després de bones defenses tiraven un mal tir i al final t'agafaven el rebot, no? Llavors això ens castigava i alhora no ens deixava córrer o sigui, jugar contraatacs i córrer en transició, no? Jugar a transició. I havíem de solucionar aquest problema del rebot perquè realment el treball defensiu a la primera meitat ja havia sigut molt bo, no? A partir d'aquí, a la segona meitat, hem encarrilat bé el partit, hem pogut seguir amb el tema de les rotacions que comentàvem i, evidentment, des del control del partit, endur-nos la victòria, sabent que els altres equips es juguen molt. Avui en dia tots els partits són molt difícils perquè al final qui no es juga la vida a baix té aspiracions per dalt i a baix la prova és que ahir va guanyar Bembibre, aquest matí ha guanyat Zamora, Càceres avui es posa en zona de descens, per tant es juguen molt i realment tothom té bones jugadores, no? I al final, doncs bé, al final el quart període baixa és una mica el llistó i Carter i Sims aprofiten per fer, evidentment, els seus bàsquets, no? Són bones jugadores i bueno, al final ens han maquillat una mica aquest marcador que pintava que podia ser un més 20 i no ho ha sigut, però bé, satisfets perquè els dos objectius eren aconseguir la victòria i repartir càrregues, que tothom estigués bé, que ningú doncs es ressentís de res, que ningú es fes mal i hem complert doncs amb els dos objectius. No sé com estan els altres, sí que he vist els minutatges d'això, però no sé si hi han confirmades lesions o no. Jo em preocupo de com estan les nostres. En aquest cas, Sònia és el mateix dels altres dies. Parlant amb la doctora i amb la fisio, doncs, al final hem decidit que per aquest partit era millor tenir precaució i que guanyés uns bons dies de descans abans de la Copa en lloc de carregar-la més. Per tant, en aquest sentit, doncs, hem prioritzat això i a partir d'aquí no hi ha res a alarmar perquè no hi ha passat res diferent, està bé del genoll, està bé de tot, simplement seguim amb aquest hematoma, curant-lo i al final, clar, curant-lo jugant contra Montpellier és una cura molt agressiva, no? Llavors, al final ens recomanen la doctora i la fisio ens recomanen parar-la, l'hem parat uns dies i estigui doncs, més bé per la setmana vinent.